En principi això hauria d'anar. Això passa. Ara sí, no? Sí. La part aquesta d'aquí dalt, les pedres es mouen molt i hi ha molt perill de caiguda. Interpretació lliure. Recordem que
anar un pèl més cap aquí, però està bé. O sigui, aniria bé, hem de plegar-ho al revés, però va bé. Aquest plec m'agrada perquè el vent ve d'allà i no ens entrarà dintre el plec. O sigui, la cavalca una mica més cap aquí i ja està. Aquí a l'entremig, va. Vale, a terra. Mig, tota? Sí, aquí al terra, pam. Mitja. Mitja. I vaig girant avall i va fer la terra. Oh! Llavors demà ja, si de cas ja ho tocarem. I ens apunta... Si vols. Ara per aguantar pedres, en cas. I ara hi posarem pedres al centre perquè ens interessa que se'ns aguanti.